Salutacions cordials, parroquians del motor, i benvinguts una setmana més a l'espai que sempre persegueix la pole position del vostre interès, que ajusta cada pistó del seu motor per augmentar la velocitat de la vostra diversió i que no es relaxa perquè això seria una condemna per batre registres per volta. És igual si viatjam arran d'asfalt damunt les muntures que han vist néixer grans campions i somiam amb tocar cel manilla mà. Si fa renou i te rodes, aquí ho trobareu, només cal dir: dale gas! A The Yass, a terra que va inspirar Robert Graves, el relat ha estat construït pels artistes d'Estrial, a una nova cita del balear d'aquesta modalitat. Avui vos mostrarem un conte que no serà de fades, encara que els mags de la gravetat semblen tenir ales quan dibuixen els seus moviments més impressionants. Tot d'una, ho veureu. Serem en el circuit de Can Picafort, on es va disputar la tercera prova de les karting sèries 2015 en un ambient infernal per mor de les elevades temperatures. Veurem un petit avanç de la crònica que vos estan preparant amb imatges cinematogràfiques per donar forma a una jornada que va comptar amb 59 pilots a la graella. Assistim a la presentació de l'esdeveniment que el Club Porsche Balears ha preparat a favor de l'Associació de Pares amb Nins Malalts de Càncer de les Illes, ASPANOP. Exhibicions, exposicions i tot un seguit d'activitats en el circuit Mallorca que mostraran el vessant més solidari del motor amb tot l'atractiu dels models més emblemàtics de la marca Teutona. Aquestes pendents han dialogat durant mil·lennis amb la mà i fent-li companyia han estat motiu de poesies i narracions. Passejaren per aquí genis literaris com Robert Graves, atorgant-te d'allà un prestigi equiparable amb la bellesa del seu entorn. Des del passat any, els camins han rebut nous convidats, de perfil molt diferent, preparats no per quedar amb sa mirada fixa enlluernats per s'entorn. No viatgen sols, cavalquen amb una única missió, desafiar una llei universal, que els vol fer besar una terra que vol consagrar-se com un paradís, també pels amants d'Estrial. El balear d'aquesta modalitat repeteix experiència d'allà després de l'èxit viscut en el 2014. La combinació cercada apareix aquí, un escenari en què la natura roman quasi intacta i que regala de manera automàtica uns esculls desafiants pels pilots de les categories TR1 a TR4. La veritat és que estem molt contents per la participació que hi ha hagut, la gent molt contenta totalment per la que duim, les zones són poc nobles, han modificat l'any passat, i la veritat que la gent estava quedant de moment bastant contenta. Per segon any consecutiu hem duit aquesta prova aquí a BA de trial a Can Corraco, i la veritat és que nosaltres, bueno, estem encantats. Sí que és vera que sense els voluntaris aquesta prova no podria ser una realitat, perquè hi ha molta gent que s'involucra, i la veritat és que nosaltres estem encantats. Això és preciós, les vistes són un gust i els pilots, tot i que no són aquí per fer un passeig, també agraeixen pujar la moto a una zona icònica de Mallorca. Molt bé, una zona molt acertada, està molt ben organitzat i molt guapo d'allà. Tot és immillorable, vull dir, que m'ho deixin fer trials en aquestes finques és un privilegi per tot nosaltres, que només podem respondre cuidant l'entorn i sense fer-lo malbé. Les flors i violes s'esveiran amb mirada a superar les zones previstes. Una vegada més, la bellesa a primera vista amaga trampes i perills perquè la superfície pot mereixer molts d'adjectius. Ja vos advertim que estable
no és un d'ells. El terreno es un poco, fastidia un poco, porque es todo piedra suelta y tierra, y no te esperas que la moto se te quede parada, y ahí es cuando te puedes caer o hacer un 5 y quedarte. És una mescla entre pedra i roca, i la pedra s'arrom molt, hi ha molt de trossos de pedra grossa, i per tant això dificulta que quan passis per damunt les pedres caiguin i patinis bastant, sense agafar tracció. Terreno sec, hi ha molta preda fluixa i patina, però si se posa el cos per enrere se pot accionar bé. En Pedro ens conta una de les possibles solucions per evitar la penalització o el fiasco. El desnivell d'algunes de les zones és respectable. Mal de fer si l'haguéssim de recórrer de manera normal. Imagineu, idò, fer-lo sense baixar de la moto i amb un temps limitat. I sempre vos xerram dels mags de la gravetat que ballen damunt la muntura ferrats en esmanillar. Però n'hi ha que són més pràctics. La màgia es diu esforç i admiració. No suel haver trucos, són experiència. Tu entrenes i aprendes de los mejores. A mi me gusta mucho jugar con lo que es el embrague y piernas. Así te pegas más o menos al terreno y la moto no está descontrolada. I trucos no suel haver. La pedra de Roseta que desxifra l'elevada dificultat del circuit és Marc Orrac, pilot que defineix una generació de trialers a Balears i consolidat com a referència, avui li tocarà suar. Hem començat molt bé fins a la zona 2 a banda d'aquesta, que un 5, un error que he fet, m'ha penalitzat en 5 punts una zona de 0, però bé, seguirem fent feina després, com hem de començar la primera volta i acabar estriant el millor que puguem. Anys de carrera ja han observat Marc, però res comparable amb sa vida lligada a ses dues rodes de Pep Segura, polivalent 100%. L'han vist organitzant i auxiliant com a motxiler. Però un pilot mai es retira. Sempre hi ha moments per tornar a posar-se el casc i participar a sa TR4. És esplèndida, és que hem de demanar, això és un paratge. La veritat que és un luxe tenir un trial aquí, a DEA. I espero que cada any el facin. La veritat és que s'ha de donar les gràcies a l'Ajuntament i a l'organització per la seva feina i és un trial més dins el calendari del Campionat de Balears, la qual és d'agrair. No va poder entrar entre estrident d'avançadors Joan Tomàs, Jaume Rosselló i Tomàs Pisà, però pot presumir de ser orgullós iniciador de la nissaga Segura, que d'allà va viure un moment inèdit en quant a rendiment exitós. El benjamí de sa família, Pedro, va establir sa millor puntuació de sa categoria TR3 i va aconseguir una victòria fora resposta per part dels rivals. Biel Boix i Jaume Roig el seguiren a sa classificació del dia. Avui ha anat molt bé. Avui ha fet... La primera volta ha fet dos peus, la segona un i la tercera n'ha fet cap. Ha fet 0 al final. Ha anat molt bé. Ha tirat molt guapo i val la pena. Hi ha elements que en els profans d'estrial poden cridar l'atenció com la manca de seient o una potència adaptada que no faria d'aquestes motos unes reines a proves de velocitat. Una moto de cilindrada de 280 cm³,
Per la meva categoria, les motos oscil·len entre 250 i 300. No és que la 300 sigui més bona que la 250, sinó que cada una reacciona d'una manera diferent. Aquesta moto no té sillín, ja que està fet perquè puguis tenir molta mobilitat damunt, perquè vas de peu, no vas assegut, d'unes rodes amb molt de tacos per poder ferrar més. A banda del seu dibuix, els pneumàtics no es posen a assetzar i ja està. Encertar amb la pressió és fonamental. Si tenim multa, poden rebotar contra les roques, per exemple, i si estan fluixos, poden fer que el grip simplement no pugui existir. Pneumàtics duim 0,29 darrere, normalment, i de davant 0,4. Perquè si li posen més baix, corres perill d'estalonar o així. En Jaume, principal rival de Marc Orrac a la categoria màxima, anomenada Elite o TR1, ajusta amb precisió quirúrgica, però hi ha tàctiques oposades que confien en el pur instint. Pareixeré un poc així, però el manòmetre meu és la mà. Així com ve la mà, mai hem mirat la pressió, perquè també si has de fer un fiasco, duguis 3 o 4 o el que sigui, així com jo me trobo bé damunt la moto, és així com du tot el trial. I el tacte va ser un sentit que en Josep va esmolar de manera harmònica, perquè va vèncer a TR2 amb molta distància. 5 punts pels 23 de Miquel Sosa i els 45 de Miquel Miralles. Jornada gran pels clans Segura, que segur tindrà des d'ara un racó favorit a Deià. Jordi marxant en ses coses a Gerard Pou, que no va poder adaptar-se a ses condicions ambientals del recorregut i no va firmar sa seva millor actuació. Sabíem que seria una carrera bastant difícil, ja que el terreny és molt verd i se romp molt, i així ha estat molt complicat, hem fet molt de fallos, però bé, el que hem pogut fer ho hem fet bé. Més que bé ho va executar Marc Orrac, que tot i ses dificultats inicials va aconseguir una nova victòria que ratifica sa seva superioritat davant Guillem Soler i Jaume Rosselló. L'Inquer va impartir novament magisteri, però també va transmetre ses seves imperfeccions, perquè citant a Robert Graves i establint analogia entre literatura i esport, sa poesia perfecta, que en el nostre cas és una cursa, no existeix. En cas contrari, el món s'acabaria. Millor així, perquè ens perdríem festivals com el Trial de Deià, un exemple de sa poesia en moviment que ens encanta contar-vos a Dàligas. Autodesguace Pérez, el lugar donde cualquier recambio para su vehículo es una realidad. Nos encontrará en el polígono de Son Noguera de Llucmajor y en el polígono de Son Castelló junto a Reciclajes Pérez.
coche ya está listo. Con navegador con pantalla táctil, asistente de aparcamiento avanzado, alerta de colisión frontal y conectividad para su smartphone. Opel. Me lo quedo yo. Nuevo Opel Corsa, con innovaciones de clase premium. Opel. Wir leben Autos. Amb Air Europa, viatjar entre illes mai ha estat tan senzill. 6 freqüències diàries. Connexions entre Mallorca, Menorca i Eivissa. Air Europa. Més vols, més a prop. Running? Trekking? Ya va siendo hora de volver a llamar a las cosas por su nombre. Nuevo Subaru Forester. Auténtico 4x4. Auténtico motor boxer. Auténtica seguridad. Auténticas prestaciones. Autofren Oliver. Concesionario oficial Subaru en Baleares. Pneumàtics Binissalem Euromaster, un equip de professionals al teu servei. Pneumàtics, mecànica general. Renting, servei en carretera 24 hores. Estam a Binissalem, Palma, Inca i Manacor. Pneumàtics Binissalem, el taller de sempre amb el recolzament del líder Europa. Moment de ses frases immortals, vaticinis, provocacions i sentències plenes de saviesa. Aquestes afirmacions no són gratuïtes, perquè són paraula de pilot. El joc de peus és fonamental pels pilots de ral·lis. Per moltes innovacions tecnològiques que es puguin introduir, la combinació d'acceleració i frenada encara és el rudiment fonamental. Hi ha pilots amb estil més acadèmic, altres que opten per mossegar revolts, però si voleu sentir la fórmula de tot un bicampió del món i guanyador de 26 proves del World Rally Car, escoltau. Els pedals estan per espitjar-los a fons. Si lleves el peu de l'accelerador, és per apurar la frenada, i si amolles el peu del fre, és per tornar a donar gas al màxim. Carlos Sainz. Paraula de pilot. Moltes grans històries han començat damunt d'un kart i cada reunió amb aquestes muntures com a protagonistes és una promesa complida de pilotatge exquisit, avançaments sorprenents i velocitat pura. És igual l'edat dels pilots, uns volen aprendre, altres consagrar-se i tots guanyar. A la tercera prova de les Balears Karting Series 2015, disputada a Campi que Fort, veurem el millor dels entrenaments i curses de totes les categories amb imatges que semblen tretes d'una retransmissió de Fórmula 1. Per
precisament l'estació final d'alguns d'aquests grans noms que amb un kart han fet història. Nosaltres vos la contam a dalt i gas, perquè mantenim l'aposta pel kàrting. Hi ha curses que no haurien d'existir, però que malauradament posen a prova l'esperit humà. Hi ha revolts que et fan derrapar de la manera més cruel, però la il·lusió i el sacrifici traccionen per tornar a pista, perquè aquí veure la bandera quadres és viure. Ens referim a la lluita contra el maleït càncer, que té l'associació de pares de nens amb aquesta malaltia a les illes, a Espanop, un referent que és pilar cabdal per ajudar les famílies a pair aquest tràngol. I ja des de fa anys, tenen el suport del Club Porsche Balears, que organitza una jornada solidària en el circuit Mallorca per recaptar fons. Demà a les 10 del matí és el dia D i hora H per voltar per el Lluc Major i admirar belleses amb denominació germànica, però nosaltres tampoc vàrem voler faltar la presentació d'aquest lloable esdeveniment que es va fer en el club demà. És l'evento Ayúdales a ganar la carrera, és un evento a favor de l'Associació de Padres de Niños con Cáncer de Aspanov i bueno, és nostra manera de contribuir con lo que és la labor social que debe tener también un club. Bueno, ha suposat un esforç molt gran per part del club, perquè en Ernesto ha hagut de parlar pues, amb moltíssimes persones per fer, diguéssim, propaganda del que volen fer. El club el que vol és que vengui la quantitat de gent més possible en el circuit perquè se pugui recaudar pues, lo màxim per a aquesta gent que sempre està molt necessitada. Els membres del Club Porsche Balears posen a l'abast del públic que participi en aquesta diada els seus models de col·leccionista i fins i tot faran de xòfers perquè els menuts de l'associació puguin girar pel traçat i descobrir el punt especial que significa rodar amb un Porsche. Tot el ventall de models de carrera, GT3 o Cayennes i de més seran un dels principals atractius, però també hi haurà música, castells infantils o un circuit de seguretat vial per a prendre consciència d'anar amb bones quan siguem conductors o peatons. La nostra és una satisfacció molt grossa com Porsche Baleares vulgui fer un event amb nosaltres per recaudar fons per la nostra associació, ja que avui en dia si no fos per amics com Ernesto, Miquel o en Joan, pues no sé si podrien seguir endavant, perquè gràcies a ells i uns altres amics que també tenim que ens estan aportant un dop més contents, eren a base de subvencions, avui en dia no hi ha tanta subvenció, per poder seguir endavant la nostra labor, que és millorar la qualitat de vida de tots els nens i nines que tinguin una malaltia de càncer de Baleares. A l'entrada podreu fer la vostra aportació i també participar en concursos o en premis que recompensin a tots els que visitin el circuit Mallorca. Podran veure les joies del Club de Cotxes Clàssics de Mallorca, també els de l'American Car Club Mallorca, el Club Renault GT Turbo, el Club Mini Mallorca, el Club de Motos Històriques de Mallorca i el Club Borinos, de scooters. Fins i tot podreu escoltar el concert de la banda local de rock Soundhall. Espanop segur que vos agrairà la vostra presència en aquesta cita que nosaltres cobrirem un any més per oferir-vos un ampli reportatge. Serà el moment per a que tots ens transformem en copilots i fer bo el lema escollit que ho resumeix tot. Ajudeu-los a guanyar la cursa. És la més important de la seva vida.
El cel blanc ens refrescarà una estona ara que les temperatures ja agafen to estiuenc. Som a l'estació d'esquí de Tignes, a França, on es preparen per un moment que pot ser històric, tràgic, les dues coses, o cap d'elles. Tot depèn de Guerlain Chicherit, un expert esquiador i també pilot de ral·lis com es Dakar, que vol superar el rècord de salt de longitud d'un vehicle de quatre rodes. La frontera, la marca Tanner Fust, amb 101 metres. Heu escoltat bé. Chicherit farà s'intent amb un mini Countryman de 1.000 cavalls, especialment equipat amb pneumàtics de neu plens de claus, adaptats per facilitar un aterratge que pot ser el moment crític de l'operació. Chicherit ha calculat milers de vegades tot el procés que ha de desenvolupar. Agafa distància, accelera fins superar 150 km per hora, perquè tota sinèrcia serà poca quan se rampa el dispari. Ell, que va ser el primer pilot en fer un backflip amb un cotxe, torna a congelar temps i ànima d'amics i famílies quan recorre l'aire gèlid de la pista. La incògnita s'eleva fins a arribar en el punt de s'angoixa. Ha botat amb força suficient? Assolirà l'altra rampa? Farà un aterratge perfecte? En dècimes de segon, tot s'aclareix o s'enterboleix. Guerlain entra dins un espirall de voltes de campana, aferrat en el seu seient durant uns moments que serien segles per ell. Alguna cosa havia fallat i el seu cap rebotava de manera física i també mental, suggerint noves fórmules per aconseguir sa fita. Surt sa i estalvi, amb unes poques ferides, mínimes, en comparació amb sa que ha patit el seu orgull. Guerlain Chicherit ho tornarà a provar. Un bot cap a l'eternitat, bé o val. Som Fusterat o Esperadís dels aficionats en el motor en tots els seus angles possibles. Això es produirà en manco d'un mes, durant 3 dies que es perllongaran a la memòria de molts de vosaltres. Tot gràcies a l'Expo Motor Show que celebra el 19, el 20 i el 21 de juny a aquest recinte. Allà on la fira fa fortuna i els grans artistes es deixen les cordes vocals, la banda sonora la formaran els motors de totes les muntures imaginables. Per l'ocasió es crearà un gran circuit amb 5.000 espectadors de capacitat, que serà el paisatge per a curses d'esbalear de cars, exhibicions de drift que impregnaran l'atmosfera de goma cremada, curses d'eslàlom, quadcross, CMs o stunt moto. Desafiant la gravetat apareixeran els pilots de trial i llançant per terra totes les lleis de la física volaran pel cel de Palma un seguit de pilots de freestyle, encapçalats per un dels tòtems mundials d'aquesta disciplina, el Loco Miralles. Amb ell hi haurà bogeria, però no quedarà aquí.
hi haurà possibilitat de fotografiar alguna bellesa temporal gràcies a una exposició de clàssics pels menuts i també alguns grandets compareixeran vehicles Slot i Radio Control, una aturada obligatòria pels amants del modelisme. I per si totes aquestes proves no foren suficients, vos contam una darrera incorporació que ens farà mirar en el cel de Son Fusteret. Durant l'Expo Motor Show es farà una exhibició de caiguda lliure, que serà una mostra de màxima adrenalina. I una sorpresa més, pels seguidors d'un crack del freestyle. Missatge de convidada del Loco Miralles. Muy buenas, soy José Miralles, el Loco. Nos vemos el 19, el 20 y el 21 de junio en el Expo Motor Show de Mallorca. No os lo perdáis, freestyle a tope. Si la vostra vida gira entorn d'un volant o manillar i els vostres somnis retronen amb el ritme d'uns pistons que es mouen amb harmonia, de 9, 20 i 21 de juny, no faceu plans. Recordeu que l'Expo Motor Show ja és ben a prop, una cita per a la història que tampoc no ens perdrem a Dàligas. El primer cap de setmana de juny és un moment perfecte per voltar als diferents punts de ses illes on els motors retronen amb força, o bé planificar futures cites molt importants. Tot té cabuda a la nostra agenda. Demà al Circuit Mallorca de Llucmajor, el Club Porsche Balears organitza novament una jornada per donar una empenta solidària a Espanov. Allà trobareu algunes de les millors muntures que duen tatuat el cavall negre i un ampli pla d'activitats per grans i petits que vos faran passar una bona estona a l'hora que contribuïu a una noble causa. I si aneu per aquella zona, que no vos estranyi veure una processó molt particular damunt dues rodes, perquè els moteros despistados organitzen la quarta ruta Llucmajorera. Encara sou a temps de sumar-vos a la festa. La propera setmana torna es balear de ral·lis amb el Ral·li Sprint Afició, tercera prova de la temporada que ens oferirà els trams Coll de la Creu Calvià i Capdellà Galilea. Ja podeu anar pensant la ubicació perfecta a les conates per veure en directe els millors pilots de les illes a la recerca de l'escratx. I fins aquí la nostra cursa a través de la graella d'IB3 Televisió. Esperam que el viatge hagi estat frenètic i quedeu amb ganes de continuar rodant perquè la nostra aturada en boxes només dura 7 dies. Fins en el moment de reprendre la marxa, podeu recordar anteriors programes en el web www.daligasib3tv.com o bé interactuar amb nosaltres a través de les xarxes socials de Facebook i Twitter. I ja sabeu que qualsevol revolt, per molt perillós que sembli i mal d'avançar sigui el rival, es pot negociar amb perícia i talent. Després arribarà una llarga recta on crida ben fort, Dàligas!